fa un any sabíem que Tyco planificava el tancament d'aquesta factoria per enguany. I per tant, des d'aquesta vocació de reindustrialitzar el país, ens vam posar a treballar totes les administracions. Aquí jo haig d'agrair també el paper de l'Ajuntament i també del Consell Comarcal per reindustrialitzar, perquè hi hagués continuïtat industrial en aquestes naus i en aquest àmbit. Nosaltres hi hem contribuït tant com hem pogut des del Govern de la Generalitat de Catalunya, perquè, insisteixo, forma part dels nostres propòsits i ho hem fet, per exemple, a través del programa d'ajuts a aquesta reindustrialització, que és un element central del Pacte Nacional per la Indústria, amb ajudes, en aquest cas, de fins a 700.000 euros que han de contribuir precisament a fixar aquesta activitat al territori.